L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha presidit l'acte de col·locació de la primera pedra de la residència universitària Campus La Salle, que estarà en funcionament al setembre de 2014. La construcció d'aquesta residència, que tindrà 349 places, respon a la voluntat d'internacionalitzar la universitat i de donar resposta a les previsions d'augment de la població universitària al districte de Sarrià-Sant Gervasi. Aquesta és una aposta important, una aposta per l'ensenyament, pel coneixement, i és una aposta de ciutat. Jo crec que és una aposta que fa anys que s'ha fet. Aquesta ciutat ha tingut una transformació universitària molt important. L'edifici, dissenyat pels arquitectes Robert Terrades, Esteve Terrades i Marc Arnal, serà construït tenint en compte criteris d'estalvi energètic i comptarà amb sales d'estudi, restaurant i sala de fitness.